què passa amb allò que tenim a la xarxa quan morim. Quan morim físicament, no morim digitalment. Què proposa aquest projecte de llei? A grans trets, proposa donar solucions al que es produeix quan mor una persona en relació al seu patrimoni digital. El que fa és establir la possibilitat de designar un hereu digital que no té per què coincidir amb l'hereu dels béns físics i permet, per tant, en el marc d'un testament o els altres instruments que preveu la legislació civil, poder establir les voluntats digitals per decidir en quins termes, una vegada una persona ha mort, vol que es gestionin els seus continguts a les xarxes, el seu patrimoni digital, que pot passar des de cancel·lar un compte fins a qualsevol manifestació de voluntat que allà es vulgui contenir.